La cereria Sobirà va ser fundada l'any 1761 i des dels seus inicis ha estat regentada per 3 nissagues, la del fundador Jacint Galí, la dels seus successors els Prat, que la conduirien fins ben entrat al segle XX, i la dels seus actuals propietaris, els Sobirà, continuadors del negoci a partir de 1939 i que són els que donen el nom actual al comerç. La cereria Sobirà està situada a Barcelona, a l'antiga baixada de la Presó, actualment baixada de la Llibreteria, entre les places de Sant Jaume i de l'Àngel. En aquests moments és la botiga oberta ininterrompudament més antiga de la ciutat i una de les més antigues del país. La cereria Sobirà no ha estat sempre situada al mateix indret. Quan Jacint Galí va fundar el negoci, es va establir al carrer dels Corders, en aquella època anomenat Nou de Sant Cugat, i un dels eixos comercials del barri de Santa Caterina. Però a principis de la centúria del 1900, després de més d'un segle d'existència, es van traslladar al seu actual emplaçament, al carrer de la Llibreteria, que conservava tots els elements d'una antiga botiga de teixits anomenada La Argentina, fundada per Pablo Despach unes dècades abans. Els Prat, llavors els propietaris de la cereria, van conservar tots aquells elements originals: façana, porta, aparador, taulells, lleixes, decoració de les parets i una majestuosa escala, presidida per 2 estàtues, que condueix a la primera planta de la botiga. Entrar a la cereria Sobirà és penetrar en un espai comercial de luxe, tal i com era fa quasi 2 segles, en plena revolució industrial. Amb l'electrificació de la ciutat a finals del segle XIX, la cera va deixar de ser un producte destinat a l'enllumenat de les cases riques, però va conservar el segment de mercat dels temples religiosos i, sobretot, es va universalitzar el seu consum a través de cerimònies privades relacionades o no amb el fet religiós. La cereria Sobirà ens transporta a través del túnel del temps i ens mostra l'evolució d'una tradició que explica la nostra història i la història del nostre model comercial.